València és una ciutat molt bonica, amb un enorme patrimoni artístic, arquitectònic i cultural. Però, què és l'essència d'una ciutat sense els seus barris i la seva gent? Hi ha barris que són autèntica tradició, personalitat i cultura. Barris com el Cabanyal. Un barri humil, antic poblat de pescadors. Amb la platja on tants quadres va pintar Sorolla. Un barri que fa pocs anys va quedar malferit. Però es va salvar a l'últim moment. Actualment, aquest barri torna a ser un referent cultural. S'ha omplit d'artistes que busquen expressar-se i gaudir del barri. Però ara afronta un nou repte. S'ha posat de moda i el turisme i l'hostaleria estan aconseguint massa protagonisme. Com ha passat amb altres barris, el Cabanyal corre el perill d'autodestruir-se, sucumbir a l'especulació i al turisme sense control i perdre la seva identitat, per acabar sent una altra rica zona residencial, desplaçant els veïns i les seues famílies. I amb això, els artistes que ja no es podran permetre viure així, esborrant de la memòria l'immens passat del barri, sucumbint davant la gentrificació. Hem d'estar atents, mantindre'ns units i unides, per tornar a protegir els nostres barris, la nostra cultura i el nostre patrimoni, per a mirar al futur sense oblidar el passat.